a tots i totes. Ja és divendres i com cada divendres, així en Fem Esport, analitzem tot el que està a punt d'ocórrer este cap de setmana, que ja els puc assegurar que és molt i molt decisiu a nivell esportiu per al que resta de temporada. Per una banda, anem, analitzarem eixe derbi comarcal entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes, també el gran partit de la Font Frontal Dènia, a més, en la plana una setmana més, i en bàsquet, Eixe partit a domicili de l'Unit pel Bàsquet Gandia afronta l'Ozono Global Jairis que pot certificar ja de forma matemàtica la presència de l'equip Gandia en la fase d'ascens. A més, de dos directes esportius que podrem viure així a Telesafor este cap de setmana. Sense més, comencem. Fem esport. Fem esport. I comencem amb el futbol i amb la regional preferent, perquè este cap de setmana es viu un nou derbi comarcal, esta vegada en el Guillermo Lago. El Club de Futbol Gandia rebrà el diumenge a partir de les 5 de la vesprada a la Unió Esportiva Tavernes en un partit on els dos conjunts necessiten la victòria per a certificar, per una banda, la seva presència en el play-off d'ascens i, per l'altra, no perdre eixe somni d'estar en el play-off d'ascens. Els expliquem. El Club de Futbol Gandia, si aconsegueix la victòria, sumarà tres punts bàsics i essencials que certificaran de forma matemàtica la presència del conjunt blanc i blau en eixe play-off d'ascens a la tercera divisió i, a més, donaran més opcions encara de arrimarse y mol. a convertir-se en campions de Lliga en el grup quart de regional preferent. Per l'altra banda, la Unió Esportiva Tavernes de la Veidigna eh, té per davant cinc finals, cinc matchballs en este final de Lliga. I tots ells són igual d'importants que l'anterior per a no allunyar-se en excés del segon classificat eh, de l'Ontinyà 1931 en esta part alta de la taula classificatòria. Per tant, necessita guanyar sí o sí este diumenge per a mantenir les opcions d'estar en el playoff d'ascens. Vàries baixes ja han en els dos conjunts del Derbi comarcal, per part del Club de Futbol Gandia, no contarà amb el segon entrenador amb Pepe Pons per sanció i tampoc podrà estar Chimo Martínez, que també està sancionat de l'últim partit, a més d'alguna baixa com la de IOC, que continua renquejant des de fa prou setmanes. Per part del Tavernes, dos baixes assegurades, la de d'Aaron Hernández i la de d'Adrià Sabater, els dos bàsics, un capità i l'altre davanter, màxim golejador de l'equip Bayer, a més, estos dos per eh, ta, acumulació de targetes, a més, la de, probablement la de Joan Talens, que continua lesionat i que no podrà estar probablement en el partit del diumenge. El que sí que torna és el porter titular, Xumi, que ja s'ha recuperat d'eixa lesió, i tall que tenia l'orella, que li havia afectat el timpano i que ja s'ha recuperat d'eixa lesió i podrà estar el partit del diumenge. El que poden fer és sentir les declaracions del, de l'entrenador del club de futbol Gandia Sentim a Adrià Ferrandis analitzar el partit del diumenge. Bé, home, venim en molt bones sensacions d'un partit molt complicat, que solventarem la veritat que amb molta solvència, molta més que la, que la que diu el resultat. I bueno, eh, s a, a un rival que a aquestes altures hauria pues, dhaver de seu més directe, eh, crec que és un equip que té un atac organitzat molt bo, que que tenen moltes variants, de fet últimament, pues, eh, hem analitzat que estan jugant molt més directe, com el dia de L'Ontinyent, ja si podem trobar un equip pues, que tu et jugues d'atac rechats, que intentes segons jugues, que no siga pues, a millor tan, tan atractiu no? visualment com ha sigut en, en jornades anteriors, però a millor més resolutiu. No? En definitiva, eh, juguem contra un molt bon equip, amb molts bons jugadors, que està aquí a, a, estar en la part alta, que, que s'han refès d'aixa de mala ratxa que tingueren i que, i que bueno, sabem que, que és un partit il·lusionant per a nosaltres, perquè de guanyar pues, eh, deixaríem finiquitat ja matemàticament el pas a la promoció i és el que més il·lusió ens fa, no? tancar-ho quan i, i poder complir el, el primer objectiu de la temporada que era classificar-nos per a això play. També ens analitza el partit del proper, del proper diumenge el porter del club de futbol Gandia. Saben que Pablo Coronado es va lesionar la setmana passada i probablement tindrà prop de 4-5 setmanes de baixa. Per tant, el porter, una vegada més, de garanties, això sí, serà Vicent Puig, porter que fins ara era suplent i que torna a la titularitat i ell mateix ens analitza el partit del diumenge. Pues mira, eh, jo a l'equip Esta, esta semana lo que porten semana al BEC muy concentrado muy implicado la verdad es que todos stream las pinetas se de así de, del de, partido de, um, en casa y bueno pueden cambiar esa, esa mentalidad que es el malimportante de los espectadores del de, de guillermo lao de ese partido y bueno enfrentarlo pues en la mayor gana y i endavant. Per cert, que el partit del diumenge, com sempre i com tots els que es fan al Guillermo Lague, el podran viure en directe per Telesafor. La prioritat, les coses com són, és que vagin al camp i animen al conjunt blanc i blau in situ des del Guillermo Lague, però si no poden assistir pel motiu que siga, Telesafor el porta a la seva casa, a la seva tablet, al seu dispositiu mòbil, a qualsevol dispositiu, el partit en rigorós directe i en alta definició. Miren, porque el Diumenge tiene una gran opción, para vivir el partido desde casa. El domingo 10 de abril, a partir de las 17 horas, vuelve otro gran derby al Guillermo Olague de Gandía. El Esaforte trae en directo el partidazo del grupo 4 de la regional preferente. El líder club de fútbol Gandía recibe al Tavernes. Duelo de Titanes que no te puedes perder en directo con la narración de Marco Oliva y los colaboradores habituales. Este domingo a las 16:45 horas en Telesafor, la televisión de Gandía y Comarca, alta definición HD por streaming. Telesafor.com. I el Club Esportiu La Font, que este cap de setmana té de nou una nova oportunitat d'allunyar-se de la zona de descens i d'estar més prop d'una permanència que estem segurs que certificarà en les properes setmanes. Els d'Alberto Gregori s'enfronten demà a les 5 de la vesprada al Club Esportiu d'Enia en un partit en el que els fonteros com veiem, tenen una nova oportunitat de certificar de forma pràcticament matemàtica o virtual este, este permanència una temporada més, esperem que una de moltes més, en regional preferent. Els fronteros, això sí, no ho podran comptar amb Àlex Estru, que per cert va ser el golejador de la setmana passada de penal front al Racing Benidorm, per eh, acumulació de targetes i per part del DENIA, el seu entrenador, Pedro Perles, no podrà estar també per acumulació de targetes i per tant seran les dues baixes del partit, recorden, de demà, en la plana entre el club esportiu La Font i el club esportiu Dénia. Això sí, des de La Font, una vegada més reclamen que s'omplirà la plana per a animar al conjunt, el conjunt fronter en este gran partit importantíssim per al de vindre dels de la font en el que resta de temporada. Amb això, els mostrem quins són tots els horaris d'este cap de setmana en el grup quart de regional preferent. Demà mateix, a les 4 de la vesprada, l'Atlético Benidorm s'enfronta al Racing del GMS en el Guillermo Amor i ja a les 5 i quart, com dèiem, la font rebrà el Denia. Ja el diumenge, el Racing Benidorm a les 12 front a la Nucía B, el Pedreguer front al Contestano, partit importantíssim per al que ocorrerà en la part baixa de la taula incluint i influenciant molt el partit de la Font. El Pedreguer a les 4 i mitja rep en el municipal de Pedreguer al Contestano, el Muro que jugarà front a l'Olleria en la Iometa, el Xàbia que també en el municipal de Xàbia rebrà a l'Ontinyent 1931, ja saben, segon classificat, i que segons el que passa ahir també tindrà més o menys opcions el Tavernes d'estar de entre els dos equips que lluiten, lluiten per, la, per el playoff de que ja saben que s'enfronta al Gandia a 5 de la Vesprada en el Guillermo Lagüe. Tancarà la jornada el Calp i el Sueca en el municipal, en el municipal de Calp a les 5 i quart de la Vesprada. I ahir tenen els horaris del grup 7 de primera regional per a este cap de setmana, una jornada que obrirà el Racing Rafael Cofer en la runa a les 4 de la vesprada, demà mateix, front a l'Alfaz del Pi, mitja horeta més tard, en el club de futbol, en el camp de futbol, perdó, de l'aèria, el Real de Gandia, a les 4 i mitja, s'enfrontarà al club de futbol Cullera, el Daimús, que en els shops a les 5 de la vesprada de demà, rebrà al Pego Club de Futbol, a la mateixa hora que el club de futbol ve reguard, rebrà en el Pere Siscar al el... Benítez. Benitachei. Ja el diumenge, la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp jugarà en el For Llopis en eixe derbi comarcal front al Xeraco. Per cert, que des del grup Radio Gandia i des de Telesafor i de la redacció d'Esports ens unim a eixes condolències per la família del porter de la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, que ha faltat en les últimes hores, i per tant també ens unim, evidentment, a les condolències i al dol de tota la família portuària, tota la família grauera, en este moment complicat per a la família i els amics del porter del Portuaris. Seguim, això sí, en els horaris de segona regional. Demà mateix, a les 4, l'Atlètic Lavall jugarà front al Beniarbeig a domicili, el Piles rebrà el Joventut de Pedreguer i el Benirredrà en el municipal de Benirredrà jugarà a les 6 de la vesprada front a l'Hondarense i ja el diumenge Beniopa front a Villalonga a les 5 i mitja de la vesprada però pel matí el Rotova jugarà en l'Orba ja a les 5 i mitja també el Safor jugarà front al Conde de l'Alqueria de la Comtesa el Berger rebrà el Cullera i el Lluchent jugarà front a l'Almoines a les 7 i mitja de la vesprada en la plana en busca de la segona victòria de l'equip de l'Almoines esta temporada. Bueno, este sábado visitamos el campo del Jairis, jornada número 11. Jornada donde empiezan a, a ser los partidos muy bonitos, ya que esta semana hay dos enfrentamientos directos y uno de ellos es el nuestro. Es un partido muy bonito, ya que los dos equipos estamos luchando por una de esas tres plazas para conseguir un billete a la Final Four para el ascenso a la Liga de Plata. Así que va a ser un partido muy bonito y seguro que muy emocionante. En cuanto a nosotros, venimos de hacer una muy buena semana de entrenamientos después de la victoria en casa contra Paterna, donde la afición estuvo de 10. Tenemos muchas ganas de seguir claro. haciendo un muy buen papel en esta liga y sobre todo hacer los deberes cuanto antes, como bien dije la semana pasada. Así que nada, vamos a por ello. y no será nada fácil, pero lo vamos a luchar. I Ángel Visión el pel bàsquet Gandia s'enfronta, passem ja al bàsquet, demà a les 6 de la vesprada en el Fausto Vicent al Ozono Global Jairis d'Alcantarilla. Partit vital per a certificar de forma matemàtica la presència en la fase d'ascens per part del conjunt d'Alejandro de Mesa i més vital encara si cap per a l'equip murcià que de caure derrotat demà front al Conjunt Gàndia pràcticament perdria totes les opcions d'estar en aquesta fase final d'ascens a la Lliga. La plata ha partit importantíssim i a més amb moltíssima intensitat segur que sí el que es viurà en el pavelló Fausto Vicent en Alcantarilla. Un partit en el que els d'Alejandro Mesa arriben completament amb tot amb el 100% d'efectius eh, disposats per a vèncer en casa de l'equip murcià d'Alcantarilla i a on els murcians precisament també estan amb el 100% de l'equip i que lluitarà, com sol dir-se, amb el ganivet entre les dents per a no perdre les opcions, a més de que li tenen moltes ganes, no oblidem, els de Gandia perquè precisament amb la derrota que va viure l'equip murcià en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia va ser la primera derrota de la debacle dels d'Alcantarilla fins a estar en este moment en quatre derrotes en esta segona fase. Per cert, No olviden. que si volen, vi volen viure el partit en rigorós directe, un equip de Telesafor es desplaçarà a temps fins al Cantarilla, físicament estarem en el Cantarilla per a portar-los a les seues cases, també als seus dispositius mòbils, en directe, en rigorós directe i en alta definició, este partit entre el Ozono Global Jairis i el Units pel Bàsquet Gandia. Repetisc, ens desplacem fins al Cantarilla amb senyal pròpia, amb el nostre propi equip, no ens envien la senyal des de ningú lloc, per a portar-los a les seues cases tot el que ocorrega en Alcantarilla amb declaracions al final del partit també dels protagonistes i amb la televisió que sempre ha estat del costat de l'esport i del costat de l'Units pel bàsquet gandia. Per tant, demà a partir de les sis menys quart, més o menys, tenen una cita en Telesafor en alta definició amb el bàsquet com bé els contem en esta cuña publicitària. Sábado 9 de abril, en directo a partir de las 17.45 horas y desde Alcantarilla, el mejor baloncesto en Telesafor. La televisión de Gandía y Comarca se desplaza hasta Murcia para traerte la jornada 11 de la Liga EVA para el ascenso. Uníxpel Basket Gandía, OZONO Global Jairis. Los de mesa, con pie y medio en la Final Four, llegan en el mejor estado de forma y como líderes. Partidazo a través de Telesafor en directo con Marco Oliva y José Vicens y los colaboradores habituales. Uníxpel Basket Gandía, OZONO Global Jairis. En directo a partir de las 6 menos cuarto desde Alcantarilla en Telesafor y en alta definición HD y por streaming. telesafort por.com. Baloncesto en directo en Telesafo. I fins així, els esports de Fem Esport, els esports de Telesafor, amb tot el que ocorre aquest cap de setmana en, eh, en l'esport de la nostra comarca, ja saben que n'hi ha, tenen totes les opcions per estar eh, informats al minut de tot el que ocorre a través de les nostres xarxes socials, en Facebook, en la pàgina de Facebook, Ser Deportivos Gandia, i a través de la pàgina de Twitter, també, en arroba Deportes Gandia, i no obliden que tenen dos events este cap de setmana en directe a nivell esportiu. Demà, a partir de les sis menys quart en telesafor i per streaming en telesafor.com el directe Eh, del partit entre el Ozono Global Jairis i el Unich per Bàsquet Gandia, per cert, que també podran seguir-lo a través del Facebook de Grupo Radio Gandia o de Ser Deportivos Gandia. I el diumenge, a partir de les 5 menys quart de la vesprada i en directe des del Guillermo Lague, podran viure també el partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes. Partit també que poden seguir a través de l'estreaming en telesafor.com o a través de les nostres xarxes en Grupo Radio Gandia o en Ser Deportivos Gandia. Fins aquí tot l'esport, passen un grandíssim cap de setmana setmana i nosaltres ens veiem el proper dilluns.